Charlotte Salomon va ser una dona, una noia artista jueva, nascuda a Berlín 1917, morta exterminada a Auschwitz el 1943, amb una obra artística potentíssima, una vida difícil, però que ens ha deixat un llegat molt important. Qui vingui a l'exposició del Monestir de Pedralbes trobarà una selecció dels guaixos que conformen aquesta obra principal, Vida o Teatre, a través de la qual podrà descobrir la vida d'aquesta artista i també com ella va utilitzar les seves capacitats artístiques per superar un trauma personal i per crear una obra de gran envergadura on s'hi ajunten teatre, música, literatura, art d'avantguarda, cinema i, per tant, conformant una obra major de grans dimensions i de gran interès. Destacaria la mirada femenina. Charlotte Salomon ofereix una obra molt complexa, però amb un punt de vista molt personal i en ocasions molt femení, que fan que sigui emotiva per elements diversos. Ens presenta situacions límits en els quals l'emoció i la tensió ens fan viure molt de prop les seves pròpies emocions i les seves pròpies tensions. Un ciutadà o una ciutadana de Barcelona hauria de venir, sobretot perquè és una ocasió única per descobrir amb les peces originals una obra que és molt difícil de poder veure. Parlem de guaixos, d'obres molt delicades, però a més els préstecs no són gens senzills. I aquí tenim totes les peces claus de manera completa per entendre aquesta obra.